Uau! Buah, quina locura! Bon dia, és 8 d'abril, dia de l'eclipsi. He dormit 5 hores, però avui toca viatge per anar a veure un eclipse total de sol. Són les 4 de la nit, fa molt de fred, estem esperant un Uber que ha sigut molt complicat que arribi fins aquí. Ens queda una hora fins a Chicago i després 3-4 si anem a trànsit fins a Indianapolis. Bueno, després d'una subada monumental acabem d'arribar a Indianapolis, un lloc sense gairebé res. El sol, com podeu veure, segueix normal. Començarà a les 9 del matí i començarà a passar a partir de la 1. Així que ara, a fer una siesta. Queden 10 minuts per comenci l'eclipsi parcial i queda una hora i mitja, més o menys, perquè comenci l'eclipsi total, seran 3 minuts. Ja tinc les ulleres separades, literalment no s'hi veu absolutament res amb això, només el sol. Hi ha una mica de nervis, tenim un lloc xulíssim, aquí hi ha un llac, una visió perfecta, no hi ha res de núvols, estem superafortunats, fa un dia increïble. Us ensenyo l'efecte que fa les ulleres aquestes de l'eclipsi. Aquests ocells es tornaran loquíssims d'aquí a unes hores. Loquíssims! És un lloc molt tranquil, tothom està aquí esperant l'eclipsi tranquil·lament i res, estava escoltant OEB, La vida és ara, i la veritat és que li queda molt bé aquesta cançó. 5 minuts. Puc donar fe que fer fotos a un eclipsi amb unes ulleres d'aquestes cutres dels petits a tirar és bastant més complicat del que imaginava. És una cosa que va molt a poc, molta paciència, o sigui, des de començar a aparèixer fins a més endavant passa una hora i mitja. És una cosa tan gradual que de fet no sé si s'està fent de nit a poc o realment m'estic fent jo la olla, però tinc la sensació que està com una mica més fosc. Ara mateix el sol està ja quasi tapat, deuen quedar 10 minuts fins al moment. Uau, us asseguro que el moment aquest de veure l'última línia del sol està a punt de desaparèixer fa molta por. Està començant a fer-se molt fosc. Buah, està començant a cagar bastant això. Literalment, mare meva, està fent-se mega fosc. És una puta locura. Ens estem quedant sense sol en 3, 2, 1... Ja no hi ha sol. Uau! Buah, quina locura! Quina puta... Es pot veure la corona super mega bé. És increïble lo guapo que està veure la corona del sol. Però literalment amb les ulleres de l'eclipsi no es veu absolutament res. O sigui, ara és el moment que pots començar a mirar alguna cosa. Bueno, això ha sigut una fucking locura. Una experiència que s'ha de tenir a mi algun cop a la vida perquè és molt loco.